nosaltres disminueix molt la mica de... Amb aquests 50 anys, al principi del segle XIX, en què... Aquesta edició està dedicada a la construcció de la nostra església. El públic s'ha distribuït en 9 grups de 20 persones. Bon dia. Bona tarda, som gent de Pau que venim a veure el poble. Les portes afegides recorden que l'accés era restringit per alguna de les entrades de la muralla, sent la del portal de vall la principal. Bona tarda. Bona tarda. La vida a l'interior de la muralla permetia una certa seguretat envers l'entrada d'indesitjables. Els diàlegs que ells ens faran són basats en els documents. Francisco d'Armanyà va ser l'autoritat eclesiàstica del moment. Som fills de Déu el nostre Senyor. Però el Rourell i el Cuber, pobles germans, ja porten més de 10 anys de nova església. I ara és el moment de Vilallonga i de la seva nova església. És el nostre moment. Portem 80 anys dient que la casa de Déu al poble de Vilallonga es cau en... Aneu en pau i les bones obres Déu us les recompensarà. Es va crear una comissió amb gent compromesa que gestionava i liderava totes les anomalies que inevitablement s'anaven produint en el període de construcció. És important recordar les situacions bèl·liques d'aquells anys, que van entorpir la normalitat tant en la vessant econòmica com constructiva. Abraçat-te un altre cos. Salut! Salut! Per tal de mantenir un registre de béns i propietats, era molt important que la figura del responsable fos de reconeguda honestedat. Si bé en una època era l'Església la que registrava tot els considerat terrenal, en aquells moments eren els notaris els que realitzaven aquesta funció, desenvolupada a Vilallonga per Francesc de Paula Albinyana Pastor. El doctor Pere Virgili va sortir d'aquí al poble aprenent a fer de barbero cirurgià. Després de diversos projectes proposats, l'Acadèmia de San Fernando va definir l'estil encarregant el projecte a José Miguel de Toralla. Un projecte així, però poder dar fama i reconocimiento. Es lo que quiere decir, que al igual la iglesia no dura mucho. Así que... ¿Qué pasa? Que claro, sería planificar. Mejor vayan para allá y todo el mundo. A ver si no vamos a hacer algo. Mientras acá, el director de Torrebona tiene un proyecto y ahí. El director d'obra va ser en Josep Miralles, mestre d'obres de Tarragona, el que, inicialment, li havien rebutjat a Madrid el projecte encarregat pels comissionats de Vilallonga. El rector de Vilallonga animava els feligresos per tal que fessin donacions i organitzava col·lectes especials, a les que es responia amb més o menys entusiasme. Ja, per motiu de cada donació, en aquest suport, ara s'explicarà... Fem un altre d'església nova, que ja era en un grau. Els treballs d'ajustar la pedra emprada a l'església s'ultimava a peu d'obra. D'aquesta manera, era controlada pels propis mestres de casa. Gabriel, i tu, què portes? Ja porto els que fem nosaltres al primer. S'ultimava l'encàrrec de material, segons projecte, d'acord amb les necessitats del moment. Sortir, d'acord? D'acord, molt bé. Tranquil, tranquil. Vinga. Adéu. Una mica d'aigua, ara te'n demano. Noia, sisplau, porteu una mica d'aigua, a la cara.
Per tal d'emplenar superfícies on no era necessària una càrrega especial, s'emprava l'argamassa. Tens els claus preparats. Els mestres artesans varen tenir feina assegurada durant tots aquests anys. Molts d'ells venien de fora de Vilallonga, però recolzats amb la gent del poble. La fusta de grans dimensions provenia de magatzems de Tarragona. Desconeixem si era de la zona o bé arribaven vaixells. La fusta de menors dimensions era subministrada per serradores properes. Els treballs en els quals era imprescindible la coordinació de forces entre els obrers eren marcades pel ritme dels timbals. El ritme marcat pels timbalers ajudava, i molt, a fer possible el moviment coordinat de peces amb gran pes i dimensions, tot lliscant per damunt de barres de fusta arrodonida. Era imprescindible la labor de les dones mestresses de casa, que la gestionaven i aportaven estabilitat. Jo crec que m'està tant. Molt entretinguts, vam arribar al final del recorregut. Si una altra ocasió ens tornem a veure, doncs, fins la propera. M'has de prometre que un dia d'agost abraçat-te un altre cos. Fer un balset d'or.